Jo treballo en el món de la innovació i ja avui en dia som conscients de que l'entorn ha canviat moltíssim i necessitem persones amb uns altres tipus de competències. Llavors, el motiu pel qual vull que els meus fills vinguin a l'Escola Horitzó és perquè entenc que tot això ha d'evolucionar moltíssim. Per tant, necessitem persones, necessitem que creixin en un entorn i rebin una educació molt, molt diferent.